hi havia maizena, que era blanca com farina, hi havia els setrills amb l'aigua i el colorant, els glaçons. Avui fem una altra cosa, avui fem experimentació amb pasta. Això és pasta de sopa. La pasta de sopa és la que posa la Juani quan fem sopa i quan dinem. Però avui no la menjarem, avui hi jugarem. Què podem fer? Mireu, la podem tirar per aquí, amb una cullera. La podem tirar per aquí o amb la mà. Per l'embut, que és això d'aquí. També hi ha un embut petit, que per aquest embut no passa tota. Aquest costa més que caigui la pasta, per aquest d'aquí. També hi ha gotets. Així, per omplir, amb la cullera. Molt bé. Tenim pasta més gran. Aquesta més gran fa soroll. Podem posar-la dintre dels pots, a dintre dels gots. I amb aquesta d'aquí, que són els macarrons, què podem fer? Un culleret, ho posem per aquí i mireu. Anem fent un culleret, què us sembla? Ho voleu fer-ho? Sí? Sabeu l'únic que hem de vigilar molt? Que no caigui molta pasta per terra. Val? Us podeu canviar de lloc, podeu anar a buscar l'altra pasta i podeu anar per on te vulgueu, d'acord? Us sembla bé? Sí? Voleu que diguem una, dos i tres i sense córrer cadascú amb una safata? No cal córrer perquè n'hi ha per tots, d'acord? Una, dues, tres. Vinga, som-hi. Molt bé, i allà? Vinga. Allà anem safates, més, molt bé. Podeu fer com vulgueu, com més us agradi. A l'altra taula, mireu a l'altra taula, també n'hi ha moltes, Cristín, mira allà. Mira, Laia, vés cap allà, Marc, vés cap a l'altra taula. Festa, che bella cosa.